simplement dir que el que hem dit, que me pareix interesantíssim tot, ja després altres coses. Ho resumia el jueves, fa una temporada, dient nos gobierna la mafia. Hi ha una porta i tu mires la porta i dius, efectivament, ens governa la màfia. Han utilitzat un sistema mafiós en tots els aspectes, com diem, en certa mesura ho hem dit tots, perquè és un comportament de màfia, mafiós, en tots els sentits. Als treballadors crítics apartats, a la gent que no estava en l'ERO la fiquen, els crítics, els nostres intersindicals, primer de tot, hi ha una llista sencera de tots, i diu, home, deixa-te'n algun, però no es dissimula, no, és un comportament mafiós. A nivell econòmic, a nivell polític, és dir, és una qüestió que efectivament els tribunals haurien d'actuar, però davant de les càmeres no diré el que pense, però crec que és el moment de carrer, de lluita al carrer, de mantenir la lluita contínua. Ho estan fent molt bé les treballadores i els treballadors. I perdona que t'apunte que per això també canvia la llei de seguretat ciutadana. Perquè és que està tot molt lligat. És dir, la gent no improvisa. El drama d'esta història nostra és que no és una qüestió improvisada de tertúlia de cafè, és una qüestió meditada i cada una de les tecles l'apliquen segons correspon. Efectivament, el meu problema, i és una pregunta que vull fer a la taula, si puc, els companys de taula, és: tenim força suficient per aguantar 2 anys la tensió que ens requereix aquest moment històric? És dir, som conscients que durant 2 anys, any i mig, crec que són les properes eleccions, si no ho aconseguim abans, tenim que estar creant una situació on es vegi el conflicte? Perquè si no es veu el conflicte, demà la gent de Canal 9 serà històric. Perquè darrere de Canal 9 demà m'en faran un altre. Estan investigant a la professora i al professor d'un col·legi quan els xiquets ja necessiten espontàniament a dir el que pensaven. Cosa que és el coll. Quina culpa tindran els xiquets de demanar alguna que és bàsic, que és veure uns dibujos animados en la seva llengua? Doncs inclús ahir, a aquest terreny estem arribant. Tenim capacitat i tenim voluntat d'aguantar aquests 2 anys i en després canviar les coses? Jo també diré una cosa sobre el tema de la manipulació i els periodistes. Hi ha una vinyeta de Peridis, el que esté libre de pecado que tire la primera piedra. Mireu qui està darrere del Consell d'Administració de tots els mitjans de comunicació i ens donaran compte de quina informació donen. Jo quan veig alguna persona, antes se n'ha citat a un periodista, que parla de pluralitat, i resulta que aquesta persona, quan anava a Canal 9, cobrava una fortuna de diners per dir les mateixes tonteries que diu ara en altres televisions, jo me fico roig. I no vivo, me fico roig. És dir, hi ha coses que heu de comprendre que les línies editorials les marquen és que fiquen els diners. La diferència d'un servei públic i d'un servei privat és que darrere d'aquesta línia editorial tenim que estar tots nosaltres. I sí que ha hagut, sí que heu tingut vosaltres un consell editorial, i sí que ha fet informes, i sí que el van eliminar, i aquests informes estan, jo us he llegit, són demoledors, els mateixos professionals dient el que es feien i obligaven a fer, i les imatges quan les tallaven, que ara ponen la cara esta i ara ponen la cara l'altra, coses absurdes, típica d'una comèdia si no fos tan trista la solució. Per tant, efectivament es governa la màfia, però tenim que aguantar el tiró. I ens queden 2 anys, un any i mig, i n'hi ha que fer l'esforç ajudant-nos uns altres. És època, com diuen els que canten i canten bé, de carrer, és època de lluita. No és fàcil, és difícil, la situació de les cases de cada un de nosaltres és complicada, però no tenim una altra. En realitat sempre ha sigut un poc el problema del moviment obrer, que l'única manera d'avançar és seguir caminant, i n'hi ha que seguir. I jo crec que el comitè, si heu representat alguna cosa, i els treballadors i treballadores, si heu representat alguna cosa, en aquesta imatge que quedarà sempre en la meva memòria i en la memòria que vam tindre l'oportunitat d'estar allí fent-vos costat, és com resistíeu defendent el vostre, que era el nostre, dins d'un lloc de treball, esperant d'una manera ferma que aparegueren els liquidadors, que els liquidadors no ens havien donat compte que estaven 20 anys darrere instal·lats al Palau de la Generalitat, que han vingut a liquidar-ho tot, però que aparegueren aquests homes, jo recordo Vicent com feia front i com exigia que s'identificaren persones estranyes que entraven aquí i que volien emportar-se inclús els monitors i els cables. Vosaltres heu representat per als treballadors i les treballadores del País Valencià una manera de resistir, que és el que ens toca a partir d'ara.